Bon dia, home. Molt bon dia, pericos. Ja tenim llista de convocats. A les baixes ja conegudes de Pep Diop i Víctor Sánchez es suma la de Felipe Caicedo amb molèsties als isquiotibials de la cama esquerra. Per altra banda, entren Robert Correa, Paco Montañés i Mamadou. Benvinguts a l'RCD Flash. Preferimos dejarlo en casa para prevenir, porque sabemos que es un jugador muy potente y podía ser tener el riesgo de que se lesione. Es un jugador importante para nosotros y espero que la lesión no vaya más. La plantilla vol aconseguir la tercera victòria consecutiva a Granada, guanyar un rival directe i allunyar-se una miqueta més de la zona de descens, en una jornada on els resultats han estat molt positius pels nostres interessos. Nosotros ya somos conscientes que es un partido clave para nosotros, es un rival directo. Y esperemos que no llevemos los tres puntos porque vamos, ¿no?, a tener más margen. Ahir, l'Espanyol B va guanyar 4-0 contra l'Olímpic de Xàtiva. Marc Gual, autor de dos grans gols, valora la victòria del filial. Vam fer un molt bon partit i vam aconseguir un 4-0 que vam tornar a la nostra dinàmica habitual a casa, que és saber jugar els partits com nosaltres volem i guanyar. Vaig poder ajudar l'equip amb dos gols i per això molt, molt content. El primer, com t'he dit, la salvació, i un cop la tinguem, pues, a per el màxim possible. L'Espanyol viatjarà aquesta mateixa tarda cap a Granada. La cita serà demà dilluns a 9:15 al Nuevo Los Cármenes. Porteu-nos una victòria, pericos.